El nostre aparell és un biplaça de 71 quilos. Aquesta és un carretó, una miqueta d'anúncia de l'estat que estava a la part alta. I com que aquests dos senyors concretament, i el tercer va ser l'Espósito, que es va posar que no volia integrar la part alta a la llei de barris, i feia molts anys que ho demanàvem, per això és una denúncia. Bueno, és un kart i vam fer un gos amb un mecanisme d'un parabrises que se li mouen les cames i porta un casset que imita la veu d'un gos i audíos i ja està. És un tros d'avió que s'ha estampat, que està ballat i està caient en picat per la baixada. Llavors hi ha efectes especials, surt foc, surt fum, bueno, està tot com trencat i és això, és un accident aeri. Doncs per canviar una miqueta estic parlant del carnaval de sempre i això és una manera de fer un carnaval però de fer alguna cosa més divertit, no? No el típic carnaval, com diu el Jordi, el que ha muntat tot això, no el típic carnaval de Piticuixa, no? Algo més divertit, la meva manera de veure-ho. Com ve la baixada? Al final, La baixada, doncs bueno, ja ho veurem al final, perquè de sortir no passa res perquè ja ha parat a les 11 de ploure i és bastant segur ja. Tots portem frenos, és obligat portar frenos, no té per què passar res. Portem casco també, no patim.